pots avaluar una activitat a través d'un fòrum? El fòrum és una bona activitat de debat asíncron per afavorir que els alumnes i docents participin en relació a un tema. L'avaluació del fòrum es gestiona a partir d'uns paràmetres. Per tant, primer de tot, has d'activar l'edició de l'aula virtual. Després, escollir el mòdul on vols afegir l'activitat de fòrum. Seguidament, has d'afegir una activitat o un recurs i seleccionar d'entre les activitats el fòrum. Ara et demanarà obligatòriament que li afegeixis un nom al fòrum. Un cop fet, a la descripció hauràs d'escriure què vols que els alumnes facin. Al mateix editor HTML, si cliques a la fletxa Mostra més botons, se t'ampliaran les possibilitats de l'editor. Quan escriguis el text de l'activitat, recorda que és important deixar clar la informació següent. Primer, descriure quina és l'activitat que es demana. Següent, tenir present quines seran les pautes d'ús del fòrum. Per altra banda, els alumnes han de saber què i com han de fer i, finalment, quins seran els indicadors per avaluar l'activitat. A continuació, sota la descripció, escull el tipus de fòrum. Per saber quin s'adapta més a l'activitat que proposes, només cal que cliquis damunt del símbol d'interrogant i et sortirà la descripció de cadascun d'ells. Tot seguit, al comptador de fitxers adjunts i paraules pots delimitar, per exemple, el màxim de fitxers adjunts. A sota també tenim el mode de subscripció. Aquí has de decidir si vols que els alumnes estiguin subscrits obligatòriament i no puguin esborrar-se o sigui voluntària, o també automàtica amb opció d'esborrar-se. Una altra possibilitat que tens és el bloqueig del debat. Pots limitar el temps que durarà l'activitat clicant al selector. Els alumnes no podran intervenir passat el temps que has establert. D'aquesta manera pots gestionar millor l'avaluació. Un cop fet això, toca establir els paràmetres de qualificació i puntuacions. Si cliquem a qualificació, has d'indicar quina serà la categoria on s'ubicarà la qualificació de l'activitat, al llibre de qualificacions. En aquest cas, com pots comprovar, l'afegirem a activitats pràctiques. Les categories les has de crear abans a configuració del llibre de qualificacions, tal i com pots veure. Després d'haver establert la categoria, has de determinar la nota mínima per aprovar. A continuació, a sota hi ha puntuacions. En el punt Tipus d'agregació, has de seleccionar com vols que s'avaluï l'activitat, és a dir, si volem que agafi la puntuació màxima o ens faci la mitjana de les qualificacions o també la suma de les qualificacions. En aquesta última, has de tenir en compte que la puntuació màxima no se sobrepassi, si no l'hauràs de modificar. En l'exemple que et mostrem, pots veure com avaluem a l'alumne, tant la intervenció principal i el comentari que fa a un altre company. El total de la seva qualificació serà la mitjana de les dues notes. Aquesta nota apareixerà automàticament al llibre de qualificacions.